sobretot generar economia sostenible, no? I fer que les, que aquesta riquesa que té el barri reverteixi en el propi barri, en els propis veïns i veïnes, no? Jo crec que és que quan es parla, no, de fomentar projectes d'emprenedoria en el propi territori basats en les necessitats, no, del territori i de la riquesa que té aquest territori, jo crec que això és bàsic i fonamental i crec que és el camí que hauríem de seguir amb més consciència, no?